Si més que parlar del Barça podríem parlar de què és el futbol, Quim. El futbol? El futbol és un joc. Hi ha molta gent que no ho sap, això. Es parla molt de vegades de futbol i la gent parla i no té clar de què parla. El futbol és un joc, és a dir, que no és un joc individual, com per exemple el solitari, el tetris o el larry, ni és un joc a dos com el tennis o els escacs, es juguen a dos. Bueno, tret quan hi ha una partida d'aquesta múltiple, que llavors és un contra molts, però això és una cosa anormal. El normal és que sigui un contra un. És un joc a 22. Llavors són 22 persones dividides en dos equips en un camp amb una pilota i unes instruccions, o sigui, unes normes que no s'han de saltar. Llavors cada equip té, això és una cosa de la gent quan comença a veure partits de futbol se n'ha de seguida, cada equip va vestit diferent que l'altre per diferenciar-se. No sempre ha estat així, perquè quan el segle passat es va començar això el futbol a funcionar, doncs els primers partits que es feien d'aquell joc que aleshores era incipient i que tot just començava, doncs només hi havia un equip, havien pensat que s'havia de fer, i llavors tothom anava vestit igual. I això provocava una greu confusió perquè quan algú marcava un gol, els 22 jugadors saltaven d'alegria i s'adjudicaven el gol i s'abraçaven entre ells. I llavors, clar, ningú hi havia mai clar qui guanyava i qui perdia perquè tots eren junts. Ja com a vegades la canalla encara juguen a la pilota més que al futbol i llavors encara no marquen. I llavors què va passar? Això van decidir, diguem-ne, dividir els 22 jugadors en dos bàndols. I llavors van decidir fer-ho de manera igualitària, 11 per banda. 11 més 11, 22, si no m'equivoco, Això és molt interessant perquè haguéssim pogut decidir repartir els 22 jugadors en dos equips, però sense especificar quants haurien d'anar a cada equip. O sigui, llavors, per exemple, haguéssim dit la norma, s'han de repartir els 22 jugadors entre dos equips. Haguéssim pogut ser un equip de 12 i un equip de 10. Però això no es va fer així, es va fer d'una manera equilibrada, cosa molt estranya perquè la vida no tot és equilibrat, més aviat les coses són poc equilibrades. Per exemple, quan la gent, com diríem, lluita a les guerres, per exemple, per cas, doncs quan hi ha una guerra, jo què sé, que hi ha hagut aquesta última, als Estats Units i els aliats contra l'Iraq, les forces no eren equilibrades, hi havia més en un bàndol que no pas en l'altre bàndol. Aleshores és molt curiós que en el futbol sí que hi hagi aquest equilibri, 11 contra 11. Llavors és un equilibri que és molt lloable, però clar, si només hi hagués aquest equilibri faria molt avorrit el joc de seguida. Llavors per això s'inventa una figura que és estratègicament enginyosa en el món del futbol, que és l'àrbitre. L'àrbitre és la persona que decanta aquest avorriment, que fa que trenca aquest equilibri. És un individu que de vegades desequilibra aquesta igualtat, té comportats d'una manera imprevisible i gratuïta. Avui hem vist aquests penals que deia aquí l'Espadaler, que eren penals i que no els ha xiulat. Doncs l'àrbitre ha de decidir, és una persona que ha de decidir en un instant si la pilota ha entrat o no ha entrat en una porteria o si el jugador de l'equip que atacant, doncs això que en diuen ara que s'ha deixat caure a la piscina, i s'ha fet la comèdia de fer veure que li han fet un penal. I això ho ha de fer amb una rapidesa absoluta, perquè clar, absoluta, perquè havia tothom té dubtes. No sé, Michael Jackson, és culpable o no és culpable? És un pedòfil o no és un pedòfil? Jo què sé, vull dir... I això ho ha de decidir en un moment. I ell ho ha de decidir. Michael Jackson, què? És un pedòfil o no és un pedòfil? Jo no tinc les... no sé, no et falten elements. Doncs l'àrbitre això ho ha de decidir a un instant. No pot estar allò dient, miraré el vídeo. Doncs ja, o sigui, l'àrbitre hagués fet targeta groga o targeta vermella, o hagués dit, no, que continuï el joc. O amb el Jackson li hagués dit. Clar, per exemple, no sé, el tall de cabells que portes, doncs m'agrada o no m'agrada, jo què sé si m'agrada, m'ho he de pensar, m'ho he de mirar, m'he de valorar. Llavors, com algú pot decidir res en un instant, allò sense rumiar i prou i sense dubtar? Doncs per un motiu molt clar, només hi ha una persona en l'univers que ho sap tot, o sigui, que no té cap dubte, que és Déu, i ho veu tot i no se li escapa res, i això què vol dir? Que l'àrbitre és Déu. Els àrbitres són... L'àrbitre és un petit Déu, o sigui, és la reproducció, com deia, com aquells somnis que tenim quan la gent té febre, que és que veu una cosa multiplicada per 1000, doncs Déu... Tu també tenies aquests somnis? Sí. Aquella paranoia del mercuri. Oh, aquell flip, brutal. I sense aprendre res, vull dir, aquest és molt bo. Doncs què? Doncs això és Déu, i llavors cada àrbitre és un déu repetit, un mogollon de déu. I aleshores, per això és una justificació que els àrbitres, tots ells en bloc, es neguin a fer servir aquests mitjans tècnics que el món actual posa al seu abast, com és per exemple el vídeo, per saber si una jugada ha estat una cosa o una altra. Ells diuen, no, nosaltres no volem barrejar-nos aquesta cosa tan banal del vídeo i del món actual. Per què? Perquè ells ho saben ja, perquè ells són Déu i ells ja veuen la jugada i no els hi cal, això, diguem-ne, un ajut, diguem-ne, tècnic, Sí. Bueno, ens hem desviat parlant de l'àrbitre i llavors hem demoliat els jugadors allò a la gespa i el joc que juguen. El joc que juguen és el joc de futbol. En què consisteix el joc de futbol? El primer que cal és un camp rectangular que està dividit en dues meitats. Intel·ligentment ho han dividit per la banda més curta, tot i que al principi ho havien dividit per la banda més llarga. És a dir, les porteries quedaven, per dir-ho així, sota la llotja i davant de la llotja. Llavors, diguem-ne, era molt més curt la distància entre porteria i porteria que no pas la distància entre una banda i l'altra banda. Això feia que els partits estiguessin d'una banda molt de seguida
I llavors van dir, no, canviem-ho, posem la porteria a aquesta banda més llarga i a l'altra banda més llarga i durarà més córrer, més amunt i més avall, més córrer. Aleshores, dir, el camp pot ser de gespa o de terra, els equips més pobres el tenen de terra i no tenen gespa, els equips més rics tenen gespa. Mai no pot ser de ciment o de parquet o de cintasol. Si veiem un camp, per exemple, que és de parquet o de cintasol, és que és un altre esport, per exemple, el futbol sala. O si, per exemple, una cosa que ens dona molta pista és que si a banda i banda del camp hi ha unes cistelles una mica alçades, vol dir que no és un camp de futbol, la gent que no es pensa mai que és un camp de futbol, és un camp de bàsquet, en aquest cas. Si hi ha una xarxa al mig del camp, llavors tampoc no és futbol, si la xarxa és alçada és voleibol, que és aquest joc que juguen totes les noies, que és molt maco. L'Espanyol tenia un gran equip de voleibol, i el Xàtiva. Llavors, si la xarxa és baixa, és tenis. I què més? La pilota. L'altre element important és la pilota. La pilota és rodona. En això coincideix el futbol amb la majoria de pilotes d'altres esports. Però, en canvi, per la gent que vulgui saber, la pilota de futbol és més grossa que la de tenis o la de golf. En canvi, és més petita, curiosament, que la de bàsquet. En canvi, totes són rodones. Són rodones perquè les esferes rodolen més fàcilment. Tu tens una esfera, la fas rodolar i ella mateixa ja, com si ho hagués fet tota la vida, se'n va rodolant. Això, ara, tothom, no sé, clar, riem i ens ho trobem molt fàcil, no? Però, clar, és una cosa evident, ara, però, clar, a l'inici del futbol, aquest segle passat que et deia, quan hi havia només un equip, fins i tot, les coses no eren tan clares, i llavors la gent no sabia com havia de ser la pilota del futbol, i la van decidir construir totes en forma de cub. Era un cub, no era rodona, era un cub, allò, una, dues, tres, quatre, cinc, sis cares quadrades, i això, diguem-ne, no només no rodolaven bé, rodolaven, una mica d'esforç, però que hi havia un problema que eren els cops de cap, amb molts jugadors notaven ferit si es clavaven l'angle, Tenien la sort d'agafar-ho per la banda, no passava res, però si hi havia l'angle, clac! I aquells que eren una mica talós, que li ficava l'ull, que era bornis, molts jugadors bornis del final del segle passat, i era per aquest problema, o problemàtica, que es pot dir també, de la pilota en forma de cub. Què més? Això hem explicat el camp, la pilota. El joc, El joc que s'ha d'explicar. El joc són els 11 jugadors d'un equip, i els 11 jugadors d'un altre. Els jugadors d'un equip intenten introduir la pilota a la porteria de l'equip contrari, i llavors al revés, els de l'equip contrari intenten introduir la pilota en la porteria d'aquest equip. Llavors tendeixen, això és una cosa que es constata fàcilment, evident, anar en direccions oposades. O sigui, si uns van cap a un costat, posem-hi al nord, uns van cap al nord, els altres van cap al sud. I llavors, això ells s'hi habituen de seguida, perquè l'animal és una persona... L'animal és una persona de costums. Ja ho deia bé. Llavors, per desconcertar els jugadors, un cop, i ells ja s'han avasat a anar cap al nord o cap al sud, llavors fan una cosa que diu mitja part, i els canvien totalment. I ells que estaven encebats en anar cap al nord, hosti, ara han d'anar cap al sud. Els que estaven encebats cap al sud van cap al nord. I llavors això fa una mica que la gent no s'acostumi, vull dir que una mica s'ha d'estar al lloro i no jeure a la palla, jo ja ho tinc après. Llavors, una de les normes bàsiques del joc és que la pilota no es pot tocar mai amb les mans. Només la pot tocar amb les mans un dels jugadors de cada equip, que se'n diu porter, aquest jugador, i va vestit amb un vestit diferent a la resta de companys del seu equip, i també, curiosament, diferent als dels jugadors de l'equip contrari, perquè si anés vestit igual que els jugadors de l'equip contrari, però si del seu equip, passaria que no se sabria si ell és el porter del seu equip o un jugador més dels de l'equip contrari. Aleshores, ell també va diferent, dels del seu equip, diferent dels jugadors de l'equip contrari, i també diferent del porter de l'equip contrari, que al seu torn, el porter de l'equip contrari, va diferent dels jugadors del seu equip, dels jugadors de l'equip contrari i del porter de l'equip contrari. Llavors, el motiu d'aquesta diferència és claríssim, obvi, és meridià, és que l'àrbitre, que a més, per acabar de complicar, vesteix diferent a tots els altres, gent que hi ha allà damunt, vesteix generalment de negre, a no ser que algun equip tingui el color negre o blau fosc com a prominent, llavors canvia de color, però normalment ell és negre, va vestit de negre, vull dir, que l'àrbitre, clar, diguem-ne, la cosa, diguem-ne, que el porter vagi vestit diferent del reste de l'equip és perquè l'àrbitre identifiqui ràpidament si aquell jugador que agafa la pilota amb les mans té dret a fer-ho o no té dret a fer-ho. Si tots s'haguessin vestits igual, clar, ell no sabria quin jugador està autoritzat a fer-ho. Veuria un tio, agafant la pilota amb les mans i diria, però aquest té dret o no té dret? I ja sabem que l'àrbitre no pot tenir dubtes, no pot dubtar. Això crea un dubte. I no pot dubtar perquè, hem dit abans, és Déu. Però algú dirà, però que clar, sent Déu, l'àrbitre podria saber quin jugador és el porter, encara que anés vestit igual que la resta. Perquè ell, amb aquella sapiència divina, diria jo ja sé que aquell és el porter, o no ho sé, perquè, però, per infusió absoluta divina. Llavors, ell ho sabria, però que, clar, a Déu no li cal ni tan sols mirar el número que porta el jugador a l'esquena. Però el públic no ho tenia tan fàcil, perquè el públic, de vegades, a un jugador no acaba de veure'l bé, amb la distància, sobretot si és general, que és molt incòmode, i llavors no li veu acabar el número i no sap qui és. I com que el públic és de mena malfiat,
doncs no sabria quins jugadors del porter i no sabria si protestar les decisions arbitrals. Llavors, una cosa que hem d'afegir ara, una última informació de darrera hora, és que el porter, és el que hem dit, només pot tocar la pilota amb les mans si és dins de l'àrea, i l'àrea és un rectangle que hi ha dins d'aquest gran rectangle, que és el camp de futbol, però col·locat en una posició diferent, o sigui, si el rectangle va així, doncs l'àrea va així, a la contra. Llavors, dins d'aquest àrea, d'aquest terreny, el porter pot agafar la pilota amb les mans, però fora d'aquest àrea no la pot agafar. Llavors, el gran dubte que se'n mateix per el filòsof, ja Kant parlava d'això en el seu moment, és primer van autoritzar el porter a tocar la pilota amb les mans i després van tenir la necessitat de delimitar una àrea perquè anava tocant amb les mans per tot el camp, llavors ja semblava més d'un partit de handball. O bé, primer van delimitar l'àrea on podia tocar-la i un cop la van tenir delimitada, llavors no sabien què fer-ne. Per què l'han delimitat? Tenim una cosa molt mona, però no sabien què fer-ne, i llavors van dir, perdona la il·lusió, van dir, doncs farem la prerrogativa que hi hagi un jugador que anomenarem porter que dins d'aquesta àrea la pugui tocar. Això és una mica com l'ou i la gallina. Va ser primer l'ou, va ser primer la gallina, portem segles debatent aquesta cosa. Una altra cosa que acabo de dir és que després d'haver insistit tant que el porter és l'únic que pot tocar la pilota amb les mans, hem d'explicar que els altres jugadors també poden tocar amb les mans en el cas d'un out, d'un fora de banda. De moment, fins que entra una normativa que està preparada, que és que els outs es segaran amb el peu, però això de moment que no ha entrat. Llavors, quan la pilota entra a la porteria, això ho hem d'explicar ara, se'n diu gol. Llavors, l'equip que ha fet entrar la pilota a la porteria se n'anota un, es marca un gol. No l'equip que l'ha rebut, sinó el que l'ha fet, el que l'ha ficat a l'altre. Els anotes, hi ha uns marcadors, en els camps molt pobres, rudimentaris, són uns marcadors que hi ha un senyor que va ficant allà. Amb els altres ja són més sofisticats, ja van amb uns llumetes, una mica com el Corte Inglés, quan diuen bones festes, aquestes coses. Llavors, guanya qui fa entrar més vegades la pilota a la porteria contrària, i llavors cada vegada que marquen un gol els jugadors s'abracen, això és una cosa molt maca, i es revolquen per terra i es retoquen, amb una passió lasciva, més pròpia d'un bar d'ambient, i que jo, francament, crec que és un pèssim exemple per a la joventut. I llavors, una cosa he de dir, llavors amb això ja acabaria, que és que sort, a més, que les emissions aquestes televisives no podem escoltar el que diuen, perquè quan s'abracen i llavors a més d'abraçar-se i es retoquen, es diuen unes coses molt tendres, que afortunadament els micròfons són lluny, llavors a més hi ha un Canut parlant i llavors no sentim absolutament res, però si no fos així sentiríem el que diuen i això encara seria molt més lamentable i un més pèssim exemple per la joventut que està pujant en aquest país. Res més? Molt bé.